dia, aquesta nit, i encara estàvem llegint les vostres cartes. Sabem que us heu portat molt bé. Que deixeu una mica d'aigua pels camells i una mica de menjar pels reis, perquè tenim molta feina aquesta nit. Bona nit a tothom. Si és una mica de cava, millor. Què demanem per Reis? Que el món no estigui tan boig. No sé si hem fet prou bondat perquè ens ho portin, però ho intentarem. Joguines per mi. Moltes coses. Faré la carta aquesta nit, però serà, crec que, intangible. Un rellotge geolocalitzador, un buf vermell, amb un nom brodat, Una cistella de bàsquet, una nina... Què volem nosaltres? No ho sé. Salut, feina i tirar endavant. Un mando de la Switch. Jo m'he demanat unes arracades i unes sabates. I hem fet bondat? No. Però els Reis, encara que no fem bondat, sempre es porten molt bé. I has demanat carbó també, no? Sí. Sempre demanem carbó perquè ens agrada una mica molt. Una màquina per fer slime i unes sabates. Salut. Un joc de Nintendo i també una colònia. Una bateria, un carbó de sucre. El que volem és que, sigui com sigui, els polítics, els que dominen el món, tinguin una mica de cordura i ens deixin viure en pau i amb tranquil·litat i amb amor, que és el que desitgem tots.